A veure, avui com a entrevista, jo sempre he pensat, pel 8M, no? Per parlar de feminisme, a mi sempre m'ha vingut al cap que jo portaria a la meva àvia. Portaria a la meva àvia perquè, a més de ser la meva àvia, crec que, bueno, la seva lluita sindicalista també va ser important i també va deixar una espatjada a Tarragona. I com no pot ser, crec que he portat a una persona que també que la reemplaça de forma molt fàcil i crec que és l'entrevista que havia de tenir jo pel 8M. Així, en broma, els meus companys, a la gent que em preguntava, em deia, i a qui portaràs pel 8M? I jo vaig dir, pues porto a una iaia punky. A una iaia punky, a una iaia que ha dedicat tota la seva vida a lluitar pels meus drets, pels drets dels meus amics, de les meves amigues, de tothom. Així que ja no vull enrotllar-me més i vull donar la benvinguda a Teresa Fortuny. Teresa, hola, què tal? Doncs molt bé, moltes gràcies. Aquí, Teresa, per... com veus, ens aplaudim nosaltres, sí, perquè com bé, no tenim... Bé. Jo, en acabat, ja t'aplaudiré també. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat i, a més, et dic que jo coneixia la teva àvia, perquè vaig néixer a la part alta, com ella, de Tarragona, i els de la part alta, com els de Serrallo, doncs tenim orgull de barri, I doncs, molt bé, quan hem parlat i m'has dit que era la teva àvia, doncs he estat contenta perquè la vaig conèixer i he acabat ja com a dona presidenta de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Tarragona, doncs ja és un pas important, No, per això estic molt contenta que estiguis aquí i que siguis l'entrevista, que siguis la veu principal d'aquest especial 8M. L'únic que, Teresa, t'he de dir, si pots apartar les mans del micro, no, perquè els que no estem acostumats o els que no esteu acostumats toquem, a ràdio... Sí, toquem, sí. I sona molt i sembla que no. Ja està. T'he de dir, Teresa, fa unes hores estaves a punt de cremar un banc. És veritat? Perquè t'hem vist a una mani. Fa hores, eh? He estat a moltes manis... A punt de cremar molts bancs? No, cremar-los no, però denunciant la injustícia... A veure, els bancs són els que manen en aquest país, eh? No us penseu que siguin els polítics. No, això ho sabem. Els polítics, doncs, els pressionen, ells els pressionen, però són els que estan darrere. Mireu si ens la van fer grossa, que a l'any, crec que era el 2011 o 2012, ens van obligar a canviar la Constitució... Ho va pressionar a Europa, però amb la grossa que ens l'havien fet els bancs de donar hipoteques escandaloses per sobre del valor, que si demanaves una hipoteca per un habitatge que valia, per exemple, 15 milions o bé, 90.000 euros, i ara, escolti, per què no en demana 25 i de passada els mobles? Vol dir, no pateixi, ja vindran els tassadors, que els tassadors teòricament venien del Banc d'Espanya, Doncs amb aquestes barbaritats que van fer, que a més es van demanar crèdit que no podien no podien córrer aquest risc superior al patrimoni que tenien, van demanar a bancs europeus, doncs bueno, quan hi va haver la clatellada, que la gent es va quedar sense feina, que no això, doncs com que Europa volia recuperar els diners, obligava a recuperar els diners, doncs van canviar la Constitució, l'article 135, que deia primer són les necessitats del poble i han acabat pagar els deutes. Doncs van canviar, es van posar d'acord els dos grans partits, a la nit i a les fosques, i doncs van canviar dient primer es paguen els deutes i han acabat ja protegirem la gent. I així es van polir els diners de les pensions, es van polir tot. No han tornat, se'ls va deixar 40.000 milions l'Estat i 20.000 que eren del fons de garantia de dipòsits que es fa, doncs, que ho contribueixen els bancs. No han tornat ni 5 cèntims. Han invertit en despatxar els treballadors i treballadores i ara el que fan, els pocs que queden han de fer dobles feines, han tancat un munt de sucursals i les persones grans i joves que estem obligats a cobrar la pensió pel banc, a cobrar, a pagar, tindre les companyies doncs, de subministraments, tindre un compte al banc. Doncs bé, tots aquests ara són els que ens apliquen la clatellada.
Uh-huh. Eh? Doncs de només pagar amb efectiu 2 dies al mes, eh? I unes cues, el bat de sol i el fred. Després, si dius, escolta, és que jo aquesta operació no la sé fer i voldria fer, doncs, una transferència, 2 euros, 5 euros, eh? I anar fent així. Ostres, eh? El que passa que amb això, amb aquest primer speech inicial, Teresa, jo crec que la gent... ja veu que aquí jo estic davant de molta història, de molta sabidoria. No, a veure, ens hem hagut de defensar sempre. Ja, però tu ets una persona que t'has hagut de defensar sempre i has volgut defensar-te, sempre però no... ens hem hagut de defensar i, a més, les dones sempre hem tingut un motiu més. Exacte. Jo, de joveneta, jo vaig entrar a treballar als 14 anys. Guanyàvem 300 pessetes al mes. I una companya més gran que jo diu, escolta, això és una injustícia. Uh-huh. La mestressa diu que ens dona més del que toca, però no et sembla que amb nosaltres, amb el que treballem? Dic, sí, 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 tens raó, tens raó. Diu, doncs demanem, quan portàvem un any, un augment de sou. I vam anar parlant amb la mestressa. Ja, amb 14 anys ja vas començar a... Però era aquella companya, eh? Jo estava una mica espantada. Uh-huh. Jo estava una mica espantada. I li vam demanar 500 pessetes. I la mestressa va dir, bueno, ja ho parlarem, la meva filla, ja ho veurem, la mare, la filla... I ens van dir, bueno, 500 no, 450. Ens van apujar un 50%. Mira, però... si teníem raó. Però s'ha d'intentar, no? Per les hores que fèiem. S'ha d'intentar. I a part, doncs, per història, a casa meva, de tradició republicana, de família represaliada, amb famílies represaliats, el meu pare havia estat treballador del port, que també va ser represaliat, que va participar, doncs, en les lluites per tenir un atur, perquè allí, doncs, els garantitzessin 3 dies de sou per les jubilacions, i ell sabia sempre que això ho feien, doncs, després de carregar sacs, doncs, de 50 quilos tot el dia i en dues rampes, anaven a sopar i en acabat anaven a negociar, a negociar i a lluitar, que també van haver de lluitar, i per fer vaga, doncs, van haver d'anar al forn a demanar, a parlar, per si dir, escolti'm, ara farem uns dies de vaga, potser no li podrem pagar el pa, sisplau, ens el fien, que en acabat ja pagarem. Vull dir, així es feien, així es feien les coses. Doncs això jo ho havia sentit a dir a casa meva, i a part de tindre ja una predisposició i un rebuig, doncs, pel sistema de dictadura i repressió que hi havia, doncs, a més, de seguida que vaig entrar a treballar, que per cert, que no em donaven d'alta, i va baixar el meu pare, i li va dir, escolta, aquesta xiqueta ha de donar, oh, la gestoria! Com és que la gestoria? Doncs és que no ens porta els papers, doncs digui'm on és la gestoria i no hi aniré jo, perquè aquesta xiqueta, a part d'estar assegurada, doncs el dia de demà ha de cobrar jubilació. Cosa que en aquest moment a la joventut els hi han posat al cap que no cobraran jubilació. Qui els hi posa al cap? Qui són els enemics de les pensions? Els bancs i les empreses d'assegurança, que els diuen no cobrareu, no cobrareu. Quan nosaltres recollíem signatures contra el decret que va fer el govern de Rajoy que ens congelava pràcticament les pensions amb un 0,25, doncs jo he recollit signatures per moltes coses, però cues, com per aquest motiu... 4 recollint i vinga, i passava molta gent jove i deia, jo es firmo per solidaritat perquè com que jo ja no cobraré, vine cap aquí. Que vine cap aquí, que t'explicaré les cosetes. Li explicàvem que és un dret pel que va lluitar molta gent, és com la sanitat, com el dret a l'educació, que són drets públics que no podem consentir que siguin motiu de negoci i per tant nosaltres els hem de defensar. Jo crec que això que acabes de dir al final, no? El defensar els drets, creus que ara mateix tenim aquesta consciència? Ja no només els joves, sinó no tan joves. Igual, sí, ens queixem molt, però a l'hora de sortir al carrer i fer el que fas tu, poca gent ho fa. Bueno, ara hem estat 2 anys i una miqueta platanats. Amb tot el que ha passat, la gent... Mira, jo, bueno, sortir... hem estat platanats molt temps, no només en aquests 2 anys. Bé, hem estat... Però pensa que aquí a Tarragona, el 2011, una setmana abans del 15M, vam sortir 10.000 persones al carrer en defensa dels drets públics. Sí, però això que ja queda lluny, Contra les retallades a sanitat, contra les retallades a educació,
perquè en aquell moment el senyor Mas pactava els convenis, els pressupostos amb el PP. M'encanta, m'encanta això. I vam sortir, però què va formar, organitzar això? Doncs la Federació d'Associacions de Veïnes i Veïns i els sindicats. I vam sortir al carrer i quan acabat el dissabte vam anar a Barcelona, que també es feia el mateix. I venint, jo no estava doncs al Facebook, ni l'internet, ni tot això. I un noi m'ensenya el telèfon, diu, demà n'hi ha un altre. Dic, un altre? Diu, sí. Diu, aquestos del 15M. Clar, això anava per les xarxes i jo no ho havia vist. I bueno, mira tu la importància que va tindre i que en acabat doncs ja van vindre com observadors a la plataforma aquesta i vam estar 4 anys mobilitzant-nos i anant com els tancaments de caps que es passàvem tota la nit allí, etc etc, i era molta gent. Perquè, Teresa, et vull preguntar quants anys tens? 77. Vaig néixer l'any 45. Sí. I, Teresa, per què creus que més d'una persona m'ha dit, hòstia, si vols fer un especial del 8M, si vols parlar d'això... truca la Teresa. Suposo perquè em coneix gent. A veure, una persona sola no fa res. Jo he estat a les comissions obreres, abans ja vaig l'any 68-69, ja vaig anar a alguna reunió, que per cert, curiosament, vaig quedar una mica sobtada, era l'església Torreforta, als darreres, perquè tots eren homes i grans, me van semblar grans. I vaig pensar, ui, no sé, no, això jo pensava que era alguna altra cosa. Però al cap d'uns dies hi va haver una mobilització. Hi va haver una mobilització. Tu i tot eren dones al davant. I eixerides. Inclús se van voler emportar un noiet jove i els van estirar. I doncs devien estar fent el sopar, no anaven a reunions, però de lluitar anaven al davant. O sigui, després doncs ja més endavant vam participar en tot el que era el procés de Burgos, que vam tindre moltes mobilitzacions, no? I doncs, bueno, després va haver la creació de l'Assemblea de Catalunya, perquè d'alguna manera també vam participar, però en acabat doncs volíem anar més de pressa, érem gent molt jove organitzada i volíem anar més de pressa i ens vam fer les plataformes anticapitalistes a l'esquerra comunista i doncs, bueno, això va portar molta activitat, però era feina doncs d'anar als llocs de treball i buscar els líders, perquè a tots els llocs hi ha una persona doncs que li fan cas. Però tu has sigut líder, Teresa, si no? No. Bueno, hi ha moments, però el que he fet és anar al davant. Mira, aquí, en una empresa molt gran que vaig treballar, amb una altra companya que va entrar, coneguda, doncs, i treballava molta gent que era dels pobles, era Valls. I van dir, abans, el dia que cobràvem, estàvem contentes, i ara que hi sou les Tereses, tenim una mala llet. Bueno, bé, però això no s'aconseguia. Era la dosi de realitat, no? La dosi de realitat. De realitat, de parlar, de fer excursions, de fer activitats, de fer bona companyonia, amistats, i a l'hora d'esmorzar, quan els dissabtes treballàvem doncs tot el dia, tota la jornada seguida, doncs paràvem mitja hora. Clar, era una forma de treballar que era més fàcil arribar a la gent. I si t'ho proposaves, doncs responien. Has de pensar que l'any 73 ho haureu sentit a dir que va haver una detenció de persones del FRA i a Reus van assassinar un noi a la comissaria que li van fer beure líquid corrosiu. Sí. Que ara finalment ja Justícia ha concedit l'exhumació perquè pugui descansar la seva família puguin trobar-lo, no? Que el noi està enterrat a Reus. Estàvem treballant a la MAI i com que la Guàrdia Civil anaven despistats completament... Van detindre una persona de la Selva i en què li van trobar la MAI. I, doncs, qui parlava quan feien cineclub? Una companya nostra de feina. I estàvem dinant, i diu, te demanen, ja no va tornar. I ens vam assabentar, acabat al cap de 8 dies, que estava a la presó. L'havien torturat, aginollada, sobre cigrons, pegant-li el cap... Bueno, barbaritats. I ens va acabar, doncs, bueno, va sortir amb llibertat condicional, de totes aquelles persones detingudes, ella va sortir,
però la van acomiadar perquè havia faltat a la feina. I, Teresa, tu alguna vegada has estat detinguda? He estat detinguda, però ja pràcticament al 76. Què vols dir, pràcticament? Ai, el 77. Ja no, ja no detinguda, règim. No. Uh-huh. Detinguda va ser el març del 77, que estàvem fent pintades en solidaritat. Ah, això ho tinc apuntat, perquè en la biografia que tu em vas passar en aquest punt del llibre, pintades de denúncia. Era solidaritat amb els assassinats de Vitòria. Sabeu aquella cançó que canta el Lluís Llach, Campanades a mort? Uh-huh. Doncs és en record dels assassinats a Vitòria. I vas fer pintades per aquí, bueno, grafitis d'aquests. Va, per Reus, pintava en Vitòria, hermanos, no us olvidamos. Fixa't tu, no? Doncs, i sí, ens van detindre. Ens van detindre i, doncs, amb l'esprai ens van portar, i quan entraves a la porta, allò que tenies costum de dir buenas noches, putes! Amb els homes no els hi deien, això. No, doncs aquells claro. Que hi havia allà a la porta, doncs això. I doncs, bueno, acabat a dintre, vam dir sí, que ens deixessin anar, perquè nosaltres, bueno, ens van posar el telèfon amb el comissari, que han acabat aquell comissari. Bueno, ja vam veure que, acabat més endavant, que era una persona propera al PSOE i tal, ens va dir què fèiem, i li vam explicar, ens van prendre l'afiliació i ens van fer marxar. No? Però li vam dir, hombre, por favor, si nos pueden tomar pronto, perquè nosotros vamos a trabajar a les 6 de la mañana. A les 6 de la mañana, trabajáis de putas? I van començar a donar, eren uns xics joves, i van començar a donar cops de puny damunt de la taula, i enrabiats, perquè el comissari els va dir que ens deixessin anar. I llavors, doncs, van dir, vendré a tu casa i voy a pintar Viva Cristo Rey. Mira de què eren aquests paios. Píntalo, ya todo coloreo yo. Mira de què eren. I després ja detencions les he tingut, però amb mobilitzacions que hem fet i també cops els he rebut després. Uh-huh. Detencions, vaig estar a punt el 74, va anar d'un metro, que anàvem a una reunió, van detindre bastanta gent, i ja hi havia la lechera era, sí, el cotxe, sí, de la policia, sí. I esclar, ens vam aturar, i al cap d'un moment ja vam veure que baixaven, vam arribar 10 minuts tard. Just. No, res, una mica tard. I per això no ens van agafar, però en acabat sí que ja van anar a casa, van anar a la fàbrica, i llavors doncs ja vam haver de posar terra pel mig. Teresa, el 8M. El 8M. Doncs, què és el 8M? Què significa doncs, el 8M? Doncs a veure, el 8M va començar, que ja la Clara Zetkin ja ho deia, als finals del segle XIX, sí, a finals del segle XIX, que deia que s'havia de fer un dia que es commemorés les lluites de les dones. I doncs, bé, va haver aquelles morts a la fàbrica Cotton de Nova York, que reivindicaven que les van cremar, o es va calar foc i van morir cremades, i a partir d'aquella data doncs va commemorar-se el 8 de març. Però... que primer, doncs, dèiem, era el Dia de la Dona Treballadora, encara ho diem, però que posteriorment ja el moviment feminista l'ha fet seu. Aquí a Catalunya, doncs, ja, me sembla que era el 76, ja es va haver les Jornades Catalanes de la Dona, que el va impulsar molta intel·lectualitat i a Barcelona, i en acabat, doncs, aquí a Tarragona, a les comarques de Tarragona i en general. Perquè amb lluites, jo diria que les comarques de Tarragona i Tarragona en concret, doncs, de lluites de dones exemplars, per exemple, Tabacalera, que n'ha tingut dues d'extraordinàries. Si no has vist el vídeo que està penjat a la xarxa, el tenen penjat Dones de Tabacalera, mira-te'l, perquè val la pena. Primer van lluitar les dones perquè els hi van modificaven les condicions de treball. Els homes doncs feien de mecànics, feien d'encarregats, van parar totes les dones, totes o gairebé totes, es van tancar, van estar uns dies allà tancades, ja els hi tenien preparades les esglésies perquè al sortir cascaven, clar, sí. No? Doncs, i això era, em sembla que era el 74. Va parar a Song Helena, que hi treballaven molts homes i dones, que també va passar el mateix, també ja estàvem allà preparats. La Reikon, la Valmeline, que Valmeline ja al 76, ja hi va haver, al 66 hi va haver una lluita espontània de les dones.
I en Cabant n'hi van haver diverses, no? En Cabant ja van estar organitzades i hi ha tot un llibre, van presentar un llibre, doncs fa el 19, van presentar un llibre molt interessant, que hi van anar moltes d'aquestes noies. I jo treballant a Reus... A Reus, o sigui... Doncs, això que et deia la Mai, aquesta noia, també, com que l'havien despatxat, van parar al 70, al 74. Després d'esmorzar, van parar tota la sala. Per això, perquè l'havien... Perquè la readmetessin. I no vam deixar entrar els jefes, van posar tots vermells. Què fan, què fan? Vam dir, perquè han despatxat aquesta noia. Aquesta noia és una gran treballadora i l'empresa, contra l'empresa, no ha fet res. I, oh, aneu a treballar. No, no, no anem a treballar. Nosaltres esperem, esperem. Doncs vam esperar i al cap d'un quart d'hora vam fer entrar el membre del jurat d'empresa, va anar cap dintre i va dir, doncs dilluns a les 8 del dematí entrarà a treballar. I llavors vam dir, si el dilluns a les 8 del dematí no entra... No entra. Ara hem parat aquesta sala, però pararem tota l'empresa, una miqueta de farol, però teníem gent a totes les seccions, que eren mil persones. I a Reus van parar van l'Ira Ibèrica, que hi vaig anar a treballar, i allí hi havia tres o quatre companyes que jo ja les coneixia, quan vaig vindre a la primera fàbrica que vaig treballar a Reus, i vam sortir totes les dones i tres homes. Un perquè havia treballat a Alemanya, l'altre que era molt jove i que va dir d'això, i l'altre perquè una li va dir, Vicente, si no sales te quedas sin novia. I Ruth va sortir corrents. Sí, perquè ens feien treballar 48 hores, i aleshores eren 44. Deien que ens pagaven extras, però no, vam sortir totes les dones. Eh? I diverses empreses. Vull dir que les dones joves no tenien tanta por. Ara creus que tenen més por? No, però vull dir, en aquells moments hi havia molta por. Els homes també tenien la mentalitat que ells, la casa, que no sé què, la responsabilitat, i les dones, doncs, érem més tirades endavant, érem joves, i doncs, bueno, i així ho vam fer dues setmanes, eh? La segona setmana ens donaven les cartes de acomiadament, fèiem un avió i els hi tiràvem. I llavors vam entrar per la força el dilluns següent, i llavors van vindre tots els del vertical a buscar-nos. Va, sortiu, perquè l'empresa no vol que vingui la policia. I vam dir, no, nosaltres volem la feina, perquè no hem fet res mal fet, volem treballar les 44 hores, que és la llei, i no 48, que no en descansem 36, quan canviem el torn. I van dir, dimecres, un acte de conciliació al vertical. I vam anar al vertical, i va vindre un jefe d'Holanda, i ens van readmetre totes. Veus? Amb la condició de que ho arreglarien al cap de 2 mesos. Ho van arreglar? Ho van arreglar, perquè és que era totalment fora de la llei, allò. Fèiem un quart per esmorzar, perquè deien que ens pagaven un quart de més. I després, doncs, això que els torns, de 8 hores, 48, no? Perquè plegaves el dissabte a les 10 de la nit i el dilluns a les 6 del dematí. Però, Teresa, tu creus que això es faria ara? Amb la precarietat laboral que hi ha, tu creus que la gent pararia per exigir això? A veure, ara... A veure, és que van destrossar les condicions de treball. Ho han destrossat, això. Gent que treballa a temps parcial. Gent que treballa amb contractes i darrere contractes. Esperem que ara, doncs, perquè fas la llei i després has de mirar de fer que te la respectin. I aquí ve una tasca sindical important amb la reforma laboral. Clar que no era tot el que hauríem volgut, però hi ha elements, sobretot el de l'estabilitat en la feina, que això... L'altre dia em deia un noi que és emigrant, que jo li vaig fer de voluntària lingüística quan me vaig jubilar, i doncs ell ara té una invalidesa perquè camina malament, doncs que cobra 450 euros i busca feina que se li pugui compaginar. Bé, va anar a demanar feina en un lloc que busquen persones, doncs, que tinguin una minusvalia, perquè així s'estalvien cotització. Bé, diu, mira, diu, aquí faràs de tot. Diu, home, a mi m'ha de posar de caixer, perquè sí, ha de ser una feina que compatibilitzi. Diu, bueno, aquí faràs de tot. Aquí treballaràs 10 hores, però t'assegurarem per 4. Ah, que bé, no? Mireu quina cara sí, més dura qual, que encara hi ha. De voler aprofitar, vull dir, a veure, això ha calat molt, eh? Això ha calat molt.
I, bueno, jo ja sé l'empresa que és una cadena. Digue-ho. No ho puc dir perquè, no ho puc dir perquè ho denunciarem i farem anar a la inspecció de treball. Pues claro que sí. A veure si enganxa, perquè, és clar, aquest noi diu, home, a veure, aquestes persones que són immigrants, que són africans, uh-huh, estan doblement discriminades. Uh-huh. Tothom se'ls pensa que els hi prenen el treball i tothom es pensa que té dret a abusar. Uh-huh. No? I, doncs, bueno, vull dir, mira com està el pati. Aquests nois i noies que van en bicicleta, els riders, que cobren... Bueno, sí, tot això del menjar a domicili... Que cobren, tal, sí. Vull dir, que això... Sí, sí, sí. I que cobren una porqueria, i que els diuen que són autònoms. Aquests altres que reparteixen de l'Amazon, aquest poca vergonya que ha volgut anar a Marte, o no sé on, que va anar malament. Sí. Però, vull dir, que impedeix allà als Estats Units que es creï sindicat allí a l'empresa. No ho volen, com aquests dels cafès. Uh-huh. Vull dir que, és clar, aquí l'exemple dels americans, el País de la Llibertat, tenen l'estàtua, però allò... Una cosa, Teresa, no sé quan portem, igual 20 minuts, però ho he dit al principi i ara ho dic, però sabent-ho, ets una iaia punky, cuidado, No, total. I encara total. No hem entrat amb el tema de les dones. No, és, clar, és que encara no hi hem entrat. Ara anava a dir, tornant... Com veus tu ara mateix, ara, l'actualitat, el moviment feminista? Mira, jo el veig bé, perquè el primer que hem hagut de fer, ara en diuen empoderar-nos, però és creure'ns-ho. Creure'ns-ho que tenim dret a la igualtat salarial, a la igualtat en el lloc de treball. Jo vaig entrar d'administrativa i si hagués continuat així m'hi hauria mort allí d'administrativa. No passaves d'aquí. No passaves d'aquí. Per exemple, això és un exemple, però amb tasques de responsabilitat, fins i tot amb carreres, no? Que, home, doncs aquestes cosetes assistencials estan molt bé per les nenes, no? Sí. Vull dir, a veure, jo de petita volia ser castellera, amb totes les amigues de la part alta. Per què? Perquè ens agradaven molt els castells i anàvem a veure ensejar i dèiem, deixeu-nos pujar, no, que les nenes no pugen, ens feia una ràbia que els hi donàvem una espenta. Perquè, doncs, vull dir que el primer que hem hagut de fer és creure'ns-ho, creure'ns-ho, i això ha costat, ha costat. Enfrontar-nos a les dobles taules salarials, perquè, com que la Constitució va dir que no es pot discriminar per raó de sexe, d'educació, d'orientació sexual, etc. Però pensa que el 2007 es va fer la Llei d'Igualtat Efectiva. Efectiva. Per què? Perquè volia dir que no s'estava complint. Uh-huh. El llenguatge sexista. Pensa que van fer l'Estatuto de los Trabajadores, no de les persones treballadores. Va haver de lluitar contra aquestes coses, no? A peón, doncs, clar, com que peón de trabajos pesados y faenera. Au. Clar, el que passa és que m'estàs dient coses, en general, que encara continuen passant. Llavors m'has dit, el moviment feminista ara mateix el veus bé, però... Com a mínim... Què queda? Què s'ha de fer? Dona, qual és el següent però pas? No el següent conforme, pas, no el futur. Però no s'hi conforme. No s'hi conforme. Mira, va vindre un dia una noia, fa potser 20 anys, i diu, ara estic a l'atur i m'han obligat a fer un curset. Diu, i només hi havia un curset de soldadura. I vaig pensar, de soldadura? Diu, però vaig començar a fer-ho i em va agradar la mar. I, bueno, era la primera... Hi va haver una empresa que feia unes obres a la tèrmica, que ara està tancada, i a la tèrmica de Sant Adrià, i necessitava soldadura. La van enviar a aquella empresa i van dir, ho fas la mar de bé, però és clar, no ho tenim adequat per dones, diu, doncs ho adequen. Ah, no, que no pot ser, que tal i qual. Bueno, va venir el sindicat i dic, molt bé. Bueno, doncs, molt bé, ja vull jo. No, vam parlar amb els companys de la Federació del Metall i vam dir, que hi ha comitè d'empresa allí? Diu, sí. Passa aquest tema. Bueno, doncs ja la van cremar, clar, van dir que ho adequessin, que si no denunciarien per discriminació, perquè la Federació del Metall tenia la Secretaria de la Dona, que també se li va comunicar, i els companys ho van fer, i doncs, bueno, va entrar a treballar. I al cap d'un mes me truca, que jo ja ni pensava, diu, escolta, Teresa, truco per dir-te que estic treballant, que m'encanta la feina, que sóc cap d'equip i tinc a les meves ordres a 10 companys que ens portem la mar de bé. Doncs això és creure-s'ho. I lluitar, i que hi hagin persones com tu que lluiten per tu. Bueno, i com aquella noia disposada, que jo m'ho hauria pensat, no?
d'anar, doncs ara veus en tranquil·litat una conductora d'autobús, bueno, i doncs de maquinistes, de tren, etc. I veus que fan aquestes feines i les fan perfectament. Perquè, per exemple, en un magatzem de fruita seca, trabajos pesados. O sigui, que els homes portaven una fèmbic i les dones estaven allí tot el dia, allí la cadena, cosa que no tenien paciència de fer els homes triant. Bé, doncs aquí vam haver de convèncer-les, fer una llista, volien només dones, dic dones i homes que s'ho creguin, però els posarem al final. Sí. Vam arrasar i... Però llavors va ser convèncer, perquè al conveni col·lectiu hi havia una gran discriminació i vam estar 6 mesos negociant-lo, però ho van entendre i ho vam equiparar. O sigui que, doncs, vull dir, si ens ho creiem, podem anar molt lluny. Creure's. Jo penso que això, si que ho tenim clar, hem de seguir, doncs, sobretot amb les professions i moltes cosetes que estan sortint. L'assetjament sexual i l'assetjament ja per raó de gènere i l'assetjament de el que es diu mobbing. Això doncs ens passa perquè treballem en determinades condicions i doncs hi han d'haver plans d'igualtat en els centres de treball. Ara hi ha els de més de 50, si no són multats. Vull dir, això ja és una obligació a partir de la llei aquella, i que ara encara s'ha millorat perquè només era els dels 250, i ara també ja és a partir dels de 50, i si no, mesures. Doncs, és a dir, que són tot un seguit de qüestions que, bueno, i moltes que les que en tocaríem, no? Teresa, i ja per anar acabant, he de dir que la Teresa m'ha dit, m'haguessis avisat perquè que era gravat, perquè m'hagués portat la meva samarreta feminista, no? Sí. He dit, bueno, hi ha la bandera, hi ha alguna cosa, perquè, clar, demà estem fent això al Twitch el dilluns, però, bueno, l'entrevista surt el dia 8 de març, aniràs a la manifestació. Bueno, m'ha dit, des d'allà a primera hora jo aniré a tot el que sigui possible anar per reivindicar. Jo et vull demanar, què li diries a qualsevol noia que demà vagi a la manifestació, que vulgui creure-s'ho o que s'ho creu i que vol lluitar pel moviment feminista, per aquesta igualtat? Que no et resignis. Resignació és una paraula que ens la deien, no? Doncs que resignació... Bueno, doncs que no et resignis ni ploris. Lluita. Plores de plorar, plora darrere. Però lluita. És el camí, no? Sí, sí, no, m'he ficat això perquè això podria ser una frase que perfectament també diria la meva àvia i m'agrada. Ja per anar acabant, Teresa, al programa fem una cosa que és pregunto al convidat o convidada a qui li estic fent l'entrevista que em digui una pregunta pel següent, sense saber qui és. Ja et dic que tampoc sé qui és, vale? Llavors la següent persona que tindré aquí a golfes doncs haurà de respondre la pregunta que tu em diguis ara. T'has sentit alguna vegada discriminada o discriminat? Hòstia, quina rapidesa, no? Jo quan dic això a la gent em diuen, buf, vaig a pensar i està mitja hora, perquè, tal qual, pim-pam. Perquè segur que tindrà... La vena sindicalista t'ha sortit aquí, eh? Vale. L'anterior convidada va ser la rectora de la Universitat Rovira i Virgili, Maria José Figueres. I bueno, com venia aquestes dates i tal, em va fer una pregunta pel 8M. I la pregunta era, què pensa de la igualtat de gènere, si hem avançat i si has contribuït per aquest avenç? Jo, abans que m'ho contestis, jo ja et contesto l'última part, que després d'escoltar el teu testimoni, et dic que sí. I, abans d'acabar l'entrevista, et dono les gràcies. Home, les gràcies a vosaltres, perquè ja veieu que els jaios ens agrada molt xerrar, i doncs avui ho he fet un ratet. Sí, ens agrada molt xerrar, però sense iaies com tu igual no estaríem aquí. Mira, està acabat ja, no, això? No està acabat, però bueno, acabat. No, digue, què anaves a dir? Qualsevol cosa que diguis, dius. No, que bueno, no he tocat tot el tema del sexe, però, bueno. Però pensa que jo i companyes ens hem autoinculpat a l'any 84, que vam anar al jutge i li vam dir, escolti, seguint la consigna de moviment feminista, no? Nosaltres hem avortat, jo he avortat, eh? Tingui, aquí li firmo el paper i ja està. I el 2007 o 8, me sembla que era, que ja vam dir que aquella llei era molt feble i doncs que petaria per un lloc o l'altre, va petar, i vam demanar doncs que es modifiqués i que s'actualitzés, que es fes una llei de plaços i que es deixessin d'històries de si malformació, que si no sé què, no? Doncs ho vam tornar a fer.
Però aquella vegada van presentar 2.000 autoinculpacions aquí a Tarragona. Aquella vegada ho van fer, el document, per companyes i per companys que diguessin jo he acompanyat una dona a avortar. Doncs, havia avançat. I en acabat, ens vam haver de mobilitzar contra quan va entrar el PP, el Gallardón, que ho volia tornar a retocar, i vam haver de tornar-nos a mobilitzar. Vull dir que no et pots dir ai, mira, ja vull... No, la lluita continua sempre, perquè sempre te'l volen prendre, un dret. I l'altra anècdota. Sí. La Generalitat Provisional, el conseller Espasa, va fer uns cartells, perquè penseu que amb els pactes de la Moncloa van despenalitzar les pastilles anticonceptives, perquè abans estava penalitzat prendre-les per raons que no fossin doncs que no, però que no fos per com a anticonceptiu. Bé, doncs de seguida va fer uns cartells grans, molt macos, comissions n'hem tingut fins ara, perquè es va fer quasi ballet, doncs que deia anticonceptius, ho teníem allà a l'entrada, parelles, doncs les pastilles, la diafragma, el DIU, etc. Parells, el condons. I punto. I doncs així, tota una taula feta. I ho van enviar als ajuntaments. I l'Ajuntament de Reus, d'esquerres, progressista i tal, doncs hi van haver uns regidors que van dir que allò doncs feia mal pensament i que s'havien de segrestar. Doncs ens en vam anar, bueno, vam trucar a Barcelona i el pare d'una va vindre amb un cotxe ple i vam, un dia que inauguraven la fira i venia el Tarradellas, doncs vam estar tota la nit enganxant cartells per tot arreu, venien els urbanos, propaganda institucional. I a la porta de l'alcalde i d'algun dels regidors que va dir allò, també li vam tot empaparar. I va fer a la mar de goig. Això són, a veure... Són històries, però, doncs, vull dir que tampoc... D'una autèntica iaia. Tampoc no fa tants anys, eh? Efectivament. Venien iaies també nosaltres, eh? Home. Venia l'Anna Sugranyes, que havia lluitat contra els nazis... Home, és que tu ara pares, si tu tampoc pares ara. Que havia lluitat contra els nazis, tenia quasi 80 anys i s'ho passava pipa. Teresa, estic molt contenta d'haver fet aquesta entrevista. Crec que per parlar del 8M, per parlar del feminisme... Jo també ho he passat molt bé. A mi no, eh? Ara no em ve el cap algú millor que tu, la teva història, el teu testimoni. Hi ha gent que està molt preparada i que sí, ara molt preparada, però igual no ha viscut ni ha lluitat el que has fet tu. I torno a dir gràcies, no per venir aquí, gràcies per gràcies tot el que has fet. Gràcies per convidar-me. I quan vulguis, ja ho saps, que segur que tens moltes més coses. Donaria per igual un especial golfes d'aquest de marató, saps? Però bueno, gràcies, Teresa, i ens veiem als carrers. I tant.